El nedador paralímpic vallesà Miguel Luque, que s'entrena al Club Natació Granollers des del passat mes de març, ha aconseguit la marca mínima en els 50 metres braça per assegurar la seva presència als Mundials de Glasgow, que tindran lloc al mes de juliol. Luque va aconseguir la marca exigida a les eliminatòries, 49 segons i 79 dècimes, culminant també la seva millor marca personal des de l'any 2010 i la segona millor marca europea de 2015. Només superada pel japonès Takayuki Suzuki. Una marca que va registrar a l'IDM de Berlín, on el nedador de parets acabaria segon en la categoria SB3 amb un temps de 50 segons i 63 dècimes. En la resta de proves, Luque es va classificar en tercer lloc als 150 estils amb un temps de 2 minuts 48 segons i 18 dècimes i en 100 braça en quart lloc amb una marca de 2 minuts 6 segons i 78 dècimes. Uns campionats que van aplegar Berlín a 568 nedadors de 42 països diferents.